La paraula. Redoblament de tambors al Parlament, on no cessen les referències al cas Koldo amb interpel·lacions directes i algun moment de tensió. Pot afirmar vostè aquí en seu parlamentari que no té converses telefòniques amb el senyor Koldo? O pot afirmar, senyor Negueruela, sí o no? ¿Por qué me pide la palabra? Porque el artículo 80 no me ha interpelado de forma directa, sino me no procede, señor Negueruela, es parte del debate. Entonces es una cobarde la señora presidenta por no dejarme contestar. Sí. Abans, però, els companys de files ja havien defensat el portaveu socialista mentre el govern continuava fent preguntes. Què li va dir el senyor Koldo a Francina Armengol o al senyor Negueruela? Si estan tan convençuts de la participació del senyor Negueruela en tota aquesta compra de mascaretes, no entenc per què el seu partit no els ha fet cas i l'han cridat a declarar a la comissió del Senat. A la sessió de control també s'ha parlat de la primera llei de l'època Armengol derogada aquesta legislatura. Han tancat l'oficina de lluita contra la corrupció i els expedients els atenen vostès per controlar. Mai ha estat perseguir la corrupció, sinó perseguir a l'oposició primer i després en el govern de les Illes Balears del Partit Popular. I de la pròxima, que el pacte Partit Popular-Vox preveu tombar, la de memòria democràtica. S'estan plegant a l'extrema dreta, s'estan plegant a aquells que pensen que un cop d'estat del 36 era una creuada d'alliberament nacional. Per aquest govern és el més important és el manteniment de la llei de fosses, que creiem fermament que permetrà tancar ses ferides. Poques novetats, diu la presidenta, sobre si el català deixarà de ser requisit per accedir a la funció pública. Lo que no permetrem és que pagui la seva presidència en sos drets de tots i cadascun dels veïnats d'aquestes illes. Tots els ciutadans tindran garantit el dret de poder-se dirigir i de ser atesos a l'administració pública en qualsevol de les dues llengües oficials. A preguntes de Vox sobre les indemnitzacions per desclassificacions urbanístiques, Proens proposa posar en marxa una taxa socialista, diu, per fer front als 400 milions d'euros que preveu haver d'afrontar. Esta es la forma de proteger el territorio para nuestros ecologetas del pacte que hacen fiesta con el dinero de todos. Jo me decantaria més per tassa PSOE, perquè realment és una manera de governar. La consellera de Salut ha dit que els primers mesos de l'any la llista d'espera per una consulta mèdica ha baixat en 6 dies i per una operació en 15.